El jardí dels mandales. Molt bona tarda. Obrim les portes. Entrin a passejar pel jardí dels mandales. Salutacions cordials de qui els parla, Lourdes Prat. Estarem junts fins a 7:15 del vespre. Els temes principals d'aquest programa, doncs segurament ja els saben. Salut, benestar, teràpies naturals, llibres, lectures, energies i, sobretot, coses ben positives que ens ajudin al dia a dia i al desenvolupament personal. Així doncs, comencem amb els convidats d'avui. Benvinguts. Somebody points a knife at my throat. Curar-se en salut. Avui començarem a passejar pel jardí dels mandales menjant i fent àpats o aprenent a menjar millor. Aquesta seria la frase, aprenent a menjar millor i a incorporar ingredients que per alguns poden ser desconeguts i que per alguns ja estan integrats des de fa algun temps en les seves dietes. Els germinats. Què són els germinats o quines propietats ens aporten els germinats? Perquè últimament veiem els que estem a les xarxes socials que hi ha moltes fotografies i coses molt interessants al voltant dels germinats. Per parlar-nos d'això i d'altres coses, perquè acaba de treure un llibre, tenim amb nosaltres avui a la Josefina Llargués, que ja és una fidel col·laboradora d'aquest Jardí dels Mandales i que sempre ens aporta bons consells en el que fa a la nutrició. Ella és terapeuta i a més acaba d'escriure un llibre que no sé si té a veure amb els germinats, però sí que té a veure amb la salut. Ens parlarà de sopes en el llibre i avui ens parlarà d'aquest llibre i dels germinats. Josefina, bona tarda, benvinguda. Hola, bona tarda, Lourdes. Enhorabona per aquest nou llibre que acabes d'estrenar, per aquest llibre de sopes que tant ens agraden i que a més en aquesta època ens va tan bé. I tant, jo sóc una fan de les sopes total. Sí, m'encanten. I a més són sopes detox, però em sembla que n'hi ha de tot, no? Encara que siguin sopes detox, també hi has posat una miqueta de tot, no? Sí, bueno, són sopes detox perquè se li havia de posar un nom, però en realitat són sopes vegetals, que ja sabem que els vegetals és el que ens ajuda a depurar-nos. I a més, amb un toc més de creativitat, amb alguns ingredients que potser no utilitzaven les nostres mares o les nostres àvies quan feien una sopa vegetal, no? Perquè coses que ens aporten nutrients extras. I hi ha tant sopes fredes com calentes i hi ha també sopes fetes com amb beguda per beure entre hores, per depurar-nos, no? Sobretot ara que venen festes per fer una mica de preparació abans i després, i jo crec que a tots ens va bé, no? De tant en tant fer una mica de neteja de dissabte. Perquè aquestes sopes que anomenen detox a vegades ens tira una mica enrere i pensem, potser seran amargants, potser seran bones o tindran algun toc estrany. Com les podem definir? A banda de que ens desintoxiquen, són bones de gust? Ens ensenyaràs a preparar-les d'una manera que siguin agradables? Què trobarem? Sí, són boníssimes. Trobareu sopes de tot tipus, des de sopes de carbassa, per exemple, que ara és el temps de la carbassa, no? Però que li podem posar gingebre, li podem posar altres coses per fer-les encara més desintoxicants. La carbassa, per exemple, és molt rica en beta-carotè. Hi ha sopes, també alguna feta amb aigua de mar. Hi ha caldos amb daikon, que és aquest nap japonès, però es pot fer servir el nap de casa, que el nap és molt, molt depuratiu. No sé, hi ha una sopa diurètica d'àpid i julivert que a mi m'encanta, que la faig molts dies a casa perquè està boníssima.
És a dir, són coses molt senzilles que pots fer a casa, amb ingredients, la majoria que els tens a la nevera, de vegades n'hi ha que potser no? Perquè són coses potser una mica més noves, diguem-ne, a la nostra cuina, que en altres cuines no, però vaja, estan totes molt bones i jo les he tastat totes. Fantàstic. I, de fet, les receptes que surten al llibre són fetes i feta la foto, o sigui, mentre jo estava a la cuina, el fotògraf estava fent la foto, no? Per tant, són sopes molt fàcils de fer, molt fàcils i molt bones. En general, totes, a mi m'encanten totes, vaja. Doncs això ho trobem en el teu nou llibre, es diu Sopes detox. Sí, sopes detox. I al final del llibre doncs, també hi trobareu, a part de bibliografia que podeu consultar sobre les propietats de molts dels ingredients, doncs també hi ha un sop detox de tardor i un de primavera, perquè són 2 moments de l'any en què va bé, no?, fer una petita depuració, sobretot si la nostra dieta no és tot el correcte que hauria de ser. I, bueno, sempre va bé preparar el cos doncs, pel canvi d'estació. I ara per aquestes festes que aviat s'aproparan, doncs segur que algun dia no serà del tot correcte i ens aniria molt bé al vespre fer una d'aquestes sopetes o a l'endemà, oi? És la millor manera perquè no cal que ens inflem tant pels Nadals. I si ens passem al migdia, que està bé, perquè mengem torrons i tot el que ens vingui de gust, doncs a la nit fer això, una cosa molt, molt suau, perquè l'endemà no t'aixequis amb la boca pastosa, amb la panxa inflada, sinó que et trobes normal, com si no hagués passat res. Fantàstic. Doncs ha anunciat ja que el teu llibre està al mercat, que està a la venda, que ja el podem aconseguir a les llibreries. Anem a parlar dels germinats, perquè els germinats potser no els coneixem gaire o no li donem la importància que tenen. Com comencem a prendre germinats? Quin és el teu consell per introduir-los? El germinat, això que tu deies, és una cosa molt antiga, perquè a la gastronomia de totes les cultures s'han germinat coses, no?, al llarg de la història. Als essenis hi ha un pa molt famós, que és el pan essenio, que ja elaboraven un pa amb blat germinat, sense llevat i tot això, vull dir que no és res nou, no? Aleshores, ens sembla que és una cosa molt estranya, però quan li agafes el puntet, fins i tot amb un entrepà, a mi m'agrada, a mi l'entrepà ja sol, amb pa integral i el que sigui, bueno, qui mengi proteïna animal, menja proteïna animal, i qui no, doncs coses vegetals, no? Però ja no m'agrada, jo sempre m'hi poso germinats i alguna de fulla, perquè primera que tens com un aliment molt més complet, i segona, doncs, que li dona un toc boníssim, no? Qui mengi, per exemple, embotit, jo us recomano que proveu un embotit, jo què sé, xoriço, que us hi poseu en el bocata, és igual, i li poseu algun germinat, doncs, si us agrada un toc més picant de puerro, n'hi ha de ceba, n'hi ha de més suaus d'ufals, de bròcoli, i segurament no tornareu a menjar un entrepà de xoriço sol, perquè li dona un toc molt, molt especial, i és que els podem posar amb tot, ja començant pel matí, no cal que ens ho mengem tot engerminats, evidentment, però jo què sé, amb una amanida, si ens fem una verdura al vapor, després ja quan la tenim en el plat, així com fent un tòpic, no, per sobre amb germinats, triturats si ens agrada amb un batut. Es poden posar a molts llocs, Doncs mira, avui precisament he menjat una crema de carbassa, que no sabia que era tan depurativa i tan bona, i li he posat com un toc a sobre, com decoratiu, però que li dona aquesta frescor, de germinats de raba, que tenen a més aquell puntet com picantet, i el que tu dius va també per tot, Van molt bé per tot, perquè a més desinflamen, tenen les propietats molt més potenciades, els germinats. Són una gran font de clorofila, alcalinitzen, són antioxidants, prevenen l'acció dels radicals lliures, per tant, d'alguna manera prevenen l'envelliment prematur. I quan parlo d'envelliment no només a l'aspecte exterior, sinó que l'envelliment comença més de dins i després es veu a fora, no? Que és un procés natural, evidentment. Envellir hem d'envellir, però prevenen aquest envelliment prematur per la quantitat de propietats i de clorofila que tenen. Ens oxigenen, és a dir, tots són avantatges, perquè amb la germinació es produeixen canvis químics naturals a la llavor i es generen enzims per elaborar nutrients que la planta en creixement necessitarà. Per tant, si ens mengem un germinat, doncs estem aprofitant tota aquesta sèrie de nutrients que en aquell moment la llavor està utilitzant per fer créixer la planta.
No és el mateix menjar-te bròcoli, que està boníssim, que menjar-te uns germinats de bròcoli. És a dir, ens aporta molt més uns germinats de bròcoli si haguéssim de triar entre una i l'altra cosa, no? Si podem utilitzar les dues, molt millor. Però pensem això, llegums, germinades... Ara trobem de tot, o podem fer a casa també, És molt difícil fer-lo a casa? Què necessitaríem? Home, necessitaríem tenir algun aparell per germinar, això és el més pràctic. N'hi ha que funcionen sols, tenen un temporitzador, llavors reguen la planta X vegades al dia, i així te n'oblides. N'hi ha d'altres que tu ho col·loques en unes safates o hi ha uns saquets per germinar, llavors has de tenir la previsió de regar-ho, que tampoc és difícil, perquè a la cuina tots entrem diverses vegades al dia, no? Aquestes jo crec que són les maneres ideals. Després també hi ha persones que ho fan amb una safata, li posen un drap, però tot això jo, per exemple, no ho faig. Jo trio una d'aquestes dues opcions que penso que són les més correctes i, a més, algo que ha de drenar l'aigua, perquè si la llavor està encharcada, doncs llavors el que fem és que se'ns podreix. Clar. Llavors no t'ho pots menjar, clar. Els hem de Però prendre... Digues. No, et volia preguntar si els hem de prendre frescos o es pot posar dins, no sé, d'un farcit o no, o és millor que els mengem sempre frescos, naturals? Home, l'ideal és frescos. Tret del germinat de soja, que aquest sí que s'aconsella més cuinar-lo que posar-lo cru dins de l'amanida. Cuinat vol dir saltejat així una mica, no? Sense que perdi aquest toc cruixent. Però la resta és millor prendre els frescos, perquè d'aquesta manera mantens vives totes les propietats que tenen, que són molt rics en nutrients, en vitamina C, que es perd amb l'escalfor, tot el grup B, els minerals, la clorofila. És una manera de preservar-ho i, a més, que si els cuinem es queden pansits de seguida, no? Perquè, esclar, són molt sensibles a l'escalfor. El millor és crus, això seria l'ideal. Li podem posar els nens dins de l'entrepà quan van a l'escola, la gent més jovenita? I tant, si el nen o la nena l'acostumem, s'ho menjaran encantats. Si ja són adolescents i volem incloure-ho, haurem d'anar amb una mica més de cura, no? Perquè ja sabem que és una edat que el no està molt present. Però jo els meus fills els hi he posat sempre i han tingut èpoques que no n'han volgut, Això també va com va. Però normalment sempre els hi he posat germinats o una mica de rúcula, unes fulles d'enciam, o sigui, algun toc verd perquè no sigui l'entrepà sol, no? I els hi agrada, no tinc cap problema. Jo crec que això ho hem de procurar fomentar, perquè és una manera que mengin més verd. Quan volem prendre'ls per primer cop, quan poder ens pot espantar una miqueta i això no sé si m'agradarà, quins ens aconselles? Perquè ara anem als supermercats, alguns ja en tenen, supermercats tradicionals, alguns que són ja especialitzats en coses ecològiques o biològiques encara en tenen més, però trobem allà tot un ventall. En trobem de bròcoli, en trobem de raves, en trobem de soja, de moltíssimes coses. Quin ens aconselles com a més suau per provar? Home, jo per començar potser provaria els ufals, els d'alfalfa, ufals. Jo crec que són molt suaus, perquè si comences per un de rave, com el que has menjat tu avui, si no t'agrada aquest toc picant, segurament no en tornaràs a menjar. O si comences per uns de porro o d'all o de ceba, que també n'hi ha, doncs el mateix, no? En canvi, els ufals jo crec que agraden a tothom, fins i tot als nanos, i jo començaria amb aquests. I després vas ampliant. Els de bròcoli tenen moltíssimes propietats i també són bastant suaus. Ara també n'hi ha de créixams, de rúcula, que també són molt suaus. Jo començaria per aquests, però vaja, potser els primers de tot els ufals. Crec que són els més assequibles a qualsevol paladar. I a més, comprar un paquetet d'aquests germinats tampoc és tan car. Més aquest d'alfalfa d'ufals que ens estàs dient per provar, doncs tampoc fem una gran inversió per si no ens agradés. Però tot és adaptar-se, és provar una miqueta. De fet, dins de l'entrepà no es nota gaire. És com si et posessis una miqueta d'enciam. No hi ha gran diferència, no? No, la veritat és que si et poses, per exemple, el d'ufals que comentàvem, no notes. Notes una coseta allà cruixent i no notes un sabor. Si et poses uns de porro de rave, sí que ho notes. És
com si et posessis ceba o una cosa més picant, no? Però en aquest cas no, i jo crec que per començar està molt bé i no cal posar molta quantitat. El que sí també s'ha de tenir en compte, la primera vegada no animar-te i comprar-te'n 4 o 5 de diferents perquè es passen amb molta facilitat. Aleshores, on fas un consum molt elevat, o se't fan malbé la nevera. Quan ja es posen tous ja no s'han de menjar, perquè després ja no són bons per la salut. Ens els hem de menjar quan estiguin terços i cruixents, exacte. És millor comprar, quan s'acabi un, comprar-ne un altre que no pas emmagatzemar pensant, mira, així en tinc per 2 setmanes, perquè se't fan malbé la nevera. Doncs això ho tindrem ben en compte i els menjarem, si pot ser, cada dia. Això és una cosa que no s'ha de restringir, sinó si cada dia ens ve de gust, cada dia podem menjar, no? No hi ha cap contraindicació, eh? No hi ha cap contraindicació, no perquè tampoc te'n menges 3 paquets, vull dir, és allò posar-ne a l'amanida on a tu t'agradi cada dia, això és perfecte, perfecte. Estàs menjant molt més verd i amb les propietats potenciades. Molt bé, tu l'aconselles i a més ensenyes a cuinar en els teus tallers coses delicioses que de vegades doncs, també deuen tenir germinats i de vegades no. Tens ara programat algun taller? Sí, algun taller programat, bueno, ara n'hi havia 2 abans de Nadal, que aquests ja estan plens, però després ja, per després de Nadal n'hi ha. Estan tots a la pàgina web, perquè ara cada vegada hi ha més gent que també li agrada regalar salut. Molt bé. I hi ha persones que regalen tallers, no? I aleshores després de Nadal n'hi ha 3, em sembla, de programats, ara no recordo les dates. Digue'ns on t'ho pot trobar l'oient, perquè a vegades doncs diu, mira, jo ara tinc uns dies de festa i em puc apropar a veure la Josefina i m'integro a un d'aquests tallers. Quina és la pàgina web o què hem de posar a internet per trobar-ho? El meu nom, si poses Josefina Llargués, amb GUS, Llargués, ja et surt la pàgina web. I allà doncs també sortiran tots els teus llibres, que en tens de molts i molt interessants, i tothom doncs, que vagi fent una biblioteca, que està molt bé, i que nosaltres sempre defensem tenir el llibre. Està molt bé consultar a internet o treure una recepta per imprimir-la, però tenir el llibre físicament, que després passen anys i continues consultant-lo, és una cosa que té un carisma que no el tindrà mai una pantalla, que sí? És veritat. Jo, tot i que els meus fills em diuen mama, és que tu ja estàs antiquada, però jo sóc del llibre encara. I, bueno, l'altre està bé per llegir quan no estàs a casa o no vols anar carregat, no? Però a mi m'agrada molt tenir llibres i tocar-los, i ara l'obro, ara el guardo, ara m'hi poso una nota, ara no sé què. No sé, m'agrada. Té un altre... no sé, més romàntic, m'agrada més, la veritat. Sí, doncs aquí al Jardí dels Mandales defensem els llibres, l'alimentació natural i el que la gent vulgui fer sempre en pro de la salut i del creixement personal. Josefina Llargués, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres al Jardí dels Mandales, per apropar-nos als germinats, les sopes detox i totes aquestes coses que tu fas tan interessants. Gràcies a vosaltres per convidar-me, Lourdes. Una abraçada. Igualment. Adéu.